Bueno, gràcies per estar aquí compartint aquesta estona, perquè la veritat estic emocionat. Conèixer-vos i a més tenir l'ocasió de compartir les vostres vivències, els vostres anhels, a mi m'ajudaran molt i ens ajudarà a tots els que puguin veure aquest projecte per reflexionar, no? I sobretot de quina manera es pot sumar amb aquesta energia positiva que transmeteu i que és la que ha d'acompanyar en tots els projectes que tinguin que veure amb el centre històric, amb la ciutat de Lleida, però especialment amb el talent jove, amb les vostres iniciatives, amb els vostres projectes. Per tant, gràcies. I vaja, jo si voleu us faig la primera pregunta, no? Què us diuen del vostre entorn quan els dieu que us voleu dedicar o els vau dir que us dedicàveu a la creativitat, no? A tirar endavant projectes musicals, projectes de caràcter artístic, comercial, etc. no? Què us expliquen? Bé, doncs començo jo mateix. Jo la veritat és que sempre he tingut molt suport en tot aquest sentit. Ve que el món de la música o de la creació és un món amb una certa incertesa i amb un cert seguit de problemàtiques, però sí que és veritat que he tingut molt suport. En aquest sentit, sí que, per exemple, a mi m'agradaria destacar la feina positiva que es fa des de llocs com els bucs d'assaig. Vaig començar en els bucs d'assaig, potser que feia cinquè de primària, abans ho comentava amb el Xavi. Crec que és un espai fantàstic que tenim a Lleida, que a més és un espai multidisciplinar, amb molts bons professionals, sempre hi ha hagut molts bons professionals acompanyant, i en aquest sentit crec que és un lloc on es fan les coses molt bé, i a mi em fa molta il·lusió poder llegir el programa de la Festa Major i veure que hi ha tot de grupilles que comencen i que tenen allà el seu primer espai on poder tocar. Molt bé. Lluís, abans comentaves que en l'espai que heu tingut aquestes festes de la tardor, heu fet una promoció de nous talents. Sempre, ara fa bastants anys que inclús al maig, a part de nosaltres, sempre portem gent nova i gent jove. Donem una oportunitat a gent jove que no ha actuat mai o ha actuat a casa o en algun compleanys, l'oportunitat que actuï a les festes de Lleida de la seva ciutat i amb un escenari professional. Perquè nosaltres, jo sempre ho recordo, que a mi m'ho van fer una vegada i jo vaig ser la persona més feliç del món. I ara ens dediquem a fer feliç a tots aquests artistes i donar-hi una oportunitat, perquè molts, tenim un membre que té 14 anys, que la primera que va punxar en 13 al passeig, i tothom al·lucinava. I d'aquí han anat cridant per fer events i tal, és una manera de donar-se a conèixer i que pugui evolucionar en una carrera musical. I a més també diria que fiqueu en contacte, abans amb la Noemí parlàvem una anècdota de que vaig conèixer un jove a les festes de Mariola i ell ho feia a casa, no de forma professional, però cada vegada es ficava més. El vam poder ficar en contacte i ara m'explicava que havia tingut el seu moment. Va actuar a la nit i tenia la pista plena, tothom, superbé. I és un sector, el sector aquest de la creativitat, de la música, és un sector que està masculinitzat o no? Bueno, jo ara crec que ha canviat una miqueta això. Almenys el tema de les redes socials ha fet que canviés tot completament. El tema que no sigui només homes o dones, jo crec que s'ha ampliat bastant. Ara, l'altra cosa són productes o dijòqueis. Tu com te vas decidir llançar en aquest món? Jo vaig estudiar piano, vaig fer 8 anys de solfeig a Mollerussa i llavors tenia a casa la mare que escoltava música clàssica i mon pare rock. I una mica d'electrònica. I llavors sempre m'ha agradat la música. I després vaig començar a punxar, punxava jo abans a casa i ell me va dir has de punxar sí o sí, o si no deixem de parlar. No, també va impulsar. I sabia que punxava a casa, li vaig dir. Si no, no cal que em digueu res més. Jo no, passava la nit aquella. I la curiositat, com se punxa a casa? Vull dir, estàs sol o...? Sí. Pots fer amb els auriculars, els veïns, o te'n fiques els altaveus. Sí, per això. Molt bé. I a més, el Daniel, tu precisament agafes diferents àmbits de la creativitat amb la música, també introduïu als esdeveniments, gastronomia... Sempre intentem fusionar una miqueteta el que vindrien sent els artistes amb la gastronomia, amb el comerç, i una miqueteta buscar les sinergies aquestes que sempre ens enriqueixen a tots. Quin moment vas dir, començo a fer alguna cosa amb aquest sector, sent tan jove, i quines oportunitats i dificultats trobàveu? Nosaltres, conjuntament amb el Ferran i l'Eduard,
doncs vam començar ja des de fa molts anys. Nosaltres vam estudiar música al conservatori. Jo després em vaig decantar una miqueta més cap a la gastronomia i cap als càterings i la restauració, i ells van seguir cap a la música electrònica i un col·lectiu que també ajuda als joves d'aquí de Lleida, i que a la vegada a la Festa Major han pogut vindre també col·lectius d'altres grans ciutats com Madrid i Barcelona. No? I han gaudit dels espais aquí a la ciutat i realment es sorprèn la gent de fora, no? de tot el que tenim aquí, i se'n moren una mica de ganes. No? Això, aquest format que treballeu vosaltres, no? El de balla, és una influència que ve de fora, no? Perquè tal com ho teniu plantejat, no? A vegades quan vas per les diferents ciutats d'Europa, sobretot els britànics, no? Tenen molt clar, no? Aquest concepte. Inclús hi ha barris que són especialment així, no? És així o no? Sí. De fet, The Balla Town, el nom de Town, ve d'una miqueteta inspirat de Camden Town, que ve d'Anglaterra, de la roba, del menjar, del menjar de carrer, de la música, dels músics allí. Allí on anem tots quan anem a Londres, no? Foto. Molt bé. No tenia la intuïció, però no ho tenia clar. Escolteu-me, Pep, a vosaltres us ha ajudat algú a posar en marxa el projecte Sexeni o ha estat una cosa absolutament casual, no? En certa manera ha sigut una cosa molt casual, i tota la gent que després ha acabat formant part del nostre equip ens ha ajudat, ens l'hem anat trobant de manera espontània pel camí. El grup el comencen els cantants al soterrani de l'Institut Gili Gaia, que hi havia una aula de música i els deixaven anar allà a l'hora d'esbarjo a tocar instruments i provar de fer coses. Poquet a poquet la cosa es va professionalitzant una mica, provem de fer coses una mica més sèries i tal, però sí que és veritat que al principi era un projecte completament precari, autogestionat en el sentit de no tenir cap mena d'ajuda externa, i nosaltres poquet a poquet comencem a cercar-la. Sí que és veritat que una de les problemàtiques que com a artistes pop, anem a dir-ho així, tenim a Lleida és que hi ha una gran escena musical, però per les característiques del territori no hi ha una indústria musical. No tenim segells, no tenim oficines de representació, de management, etc. Aleshores, en aquest sentit, ens vam haver una mica buscar les garrofes i anar a buscar-ho a Barcelona. I crec que és una cosa que ens ha obert moltes portes. Aleshores, crec que una cosa que, tenint en compte les característiques, la demografia de Lleida, una de les coses que crec que llocs com, per exemple, els pucs d'assaig haurien de tenir la capacitat de fer és, ja que, ostres, això no hi és aquí a Lleida, haurien de tenir la capacitat de poder ficar en contacte artistes amb segells, aconseguir una mica trencar el que nosaltres diem la barrera de la panadella, per dir-ho d'alguna manera, i aspirar que el talent que hi ha a Lleida, els projectes que es fan a Lleida, tinguin la capacitat de créixer més enllà del territori, de trencar barreres. Estem en un gran moment on tenim Renaldo i Clara Cook, que porta més d'una dècada picant pedra i està en el seu millor moment. Tenim altres projectes que estan sent editats per segells, com per exemple el Llung Rajola, que ha editat un disc amb Halley Records, Salvanua, que ha editat un disc amb Bank Rover. Crec que és molt important donar-li suport a això i sobretot treballar perquè puguin seguir existint tots aquests projectes i puguin seguir trencant barreres. Com ho podem fer això? El que deia, a través del suport de les entitats locals que tinguin connexions amb la indústria més enllà de la ciutat. Crec que també és molt important donar suport a artistes petits i emergents que acaben de sortir dels bucs d'assaig, per dir-ho d'alguna manera, però també, per exemple, els artistes que comencen a girar a una escala potser més catalana. Em sembla que Salvanua, les últimes 2 o 3 festes majors no recordo que hagin estat programats. El Llung Rajola no ha presentat el seu disc a la festa major. Crec que és molt important que es doni suport a tot això, perquè és una cosa que com a lleidatans és superagraïda. Nosaltres, per exemple, ahir vam tocar a la festa major, vam tocar a casa, amb una pista de la Panera a vessar,
i és dels concerts dels quals més agraïts n'estem. El públic local és una cosa fantàstica tenir-la. I crec que acabar de donar suport a tots aquests projectes d'aquesta manera seria una tasca fantàstica. Per tant, ja tenim una primera iniciativa, no?, de dir com posem en comú, no?, taula a taula de treball, els grups, els autors, els intèrprets, amb les companyies que es dediquen a programar, no?, esdeveniments, rutes, concerts, etc. No? No, volia afegir que també el treball transversal des de l'Ajuntament, que també és important, no? Perquè si estem en contacte cultura, que està programant la festa major, amb la gent dels BUCs, doncs també el treball transversal és important per... Perquè els BUCs estan sobrepassats d'activitat o cal posar en marxa noves iniciatives? Ara és la idea. És un dels reptes que estem treballant amb la Noemí des de la regidoria de joventut, és fer aquest salt. Fins ara els BUCs tenia aquesta part de fer aquest acompanyament més inicial, d'oferir uns espais per a tots tipus de llenguatges, però sí que ara, una mica també lligat la iniciativa de Festa Major, de començar ja a intentar projectar una mica amb un artista, jo crec que ara hem de fer aquest salt més qualitatiu, poder fer aquests connectors amb discogràfiques, amb el sector, per fer aquest acompanyament que ens falta. Ara és com fem la primera espenta, però després una mica es trobaven com, bueno, i ara que continua, jo crec que ara hem de seguir amb aquesta dinàmica de dir, ostres, l'acompanyament va més allà. Era molt gratificant sentir música a Màxim Lleidatà, s'ho he de dir, la veritat. Les DJs sou prescriptores ja, no? Us considereu prescriptores, especialment pensant en la gent que us segueix. Sí. Què penses? Com vols dir prescriptores? Les prescriptores, que genereu opinió, no? Sí, Sou influencers, al final, no? que també, és el que dèiem també, era tot homes al seu moment, i per exemple, de jockeys de fa molt temps enrere, de dones hi havia molt poques. I sempre hi ha les que sempre tothom recordarà, però com ser les primeres que van començar a punxar. I a mi m'agrada, ser dona i poder punxar, però ja simplement ja és perquè la música m'agrada. No és perquè sigui la meva dona, simplement m'agrada aportar el que jo vaig trobant de música, perquè sempre estic buscant, cada dia escolto música, i poder-ho mostrar. Escolta'm, des del punt de vista del màrqueting, com te dius? Airun. Airun, quan estic jo sola, que és Núria al revés, i quan estem els dos, que també fem producció musical, ens diem LN. L de Lluís, N de Núria. I la gent et reconeix? La gent te reconeixen com a DJ? Sí. No, això no. Això no. La gent de Lleida, sí. L'altre dia, inclús em va dir una noia, diu, tu ets de Poal i dius Airun. Quan vam punxar, i diu, passa pel poble, dic, hòstia. Molt bé. Però sí, no. Molt bé. Quin paper ha de jugar, Daniel, el sector públic? Quin paper hem de jugar l'Ajuntament, no? Amb caràcter general, amb tot el que s'està plantejant aquí. Ja entenc que hi ha una primera proposta d'iniciativa, hi ha un reconeixement a la tasca que s'ha fet per part dels BUCs, no? Què més hem de fer, no? Bueno, nosaltres, o l'Ajuntament, penso que el millor que pot fer és acompanyar-nos i, sobretot, donar visibilitat. Al fi i al cap, el camí és un camí que escollim cadascú de nosaltres, tenim les nostres aspiracions, tothom ho volem fer el millor que sabem i el millor que podem. Llavors, jo penso que la feina més important és sentir-nos acompanyats i recolzats per part de l'Ajuntament. Nosaltres, per exemple, amb el projecte del Devalla, ara anem cap a la 7a edició, però va ser a la 6a que vam trobar un canvi gràcies a la regidoria de joventut, no? Hi ha sigut uns mesos de preparacions que ens han acompanyat, ens han ajudat. Quan hem tingut qualsevol problema, hem tingut algú aquí amb certa agilitat, no? Amb algú en qui caure o recórrer, no? I després hi ha el tema dels recursos, tot això, no? Però que és cadascú o cada projecte el que ha de buscar, penso, una miqueteta els seus recursos o les seves infraestructures, no? Però sí que crec que l'acompanyament de l'Ajuntament i sobretot això, visibilitzar o ficar una miqueta d'espenta, perquè a vegades també ara amb les xarxes socials i això, doncs pots arribar a molta gent, però a la vegada la gent va tan saturada que costa molt que la gent se n'enteri realment de cada projecte o del que s'està fent, no?
Lluís, entenc que una de les qüestions que sí que pot fer un ajuntament és posar en marxa espais, no? Sí. Vam fer referència a que les festes de la ciutat siguin una gran plataforma de presentació del talent local, no? Entenc que, en el vostre cas, el fet que disposeu d'espais i, a més... Nosaltres, junt amb el que ha dit ell d'ajudar, el que veiem més és ajudar l'Ajuntament o la joventut, els artistes, això, donar espais, donar oportunitats, com alliberar, sobretot com deixar fer events, vale? Com donar facilitats, sé que hi ha coses molt legals, hi ha moltes normatives i tal, però en gent jove, com el que ara fem a Lleida Jove Fest, és donar espais perquè tota la gent jove, dels col·lectius de qualsevol estil de música, puguin representar, puguin actuar, puguin portar la família i tot això, doncs, respaldat per l'Ajuntament, és ideal. I les festes majors de tot l'any. Has explicat una iniciativa nova que encara... vale. El Lleida Jove Fest. No, jo ara he preguntar, expliqueu-nos, expliqueu. Bueno, una mica arrel... No, ja està ben fer-ho. Arrel una mica de dir, en primer lloc, vull agrair també a tot l'equip de joventut i a l'equip de festes doncs, que han fet aquest maig, una mica arrel de quan arribo amb la responsabilitat i amb uns encàrrecs de l'alcalde tan focalitzats a projectar i a dir els joves els hem d'acompanyar, doncs apareixen diferents moments on començo a trobar-me amb tot de joves i comencem a establir doncs, aquests moments com ara. Què us falta, què necessitem, què puc fer? I tots coincidien amb coses similars de l'acompanyament, del que dius que puguem ser, fins i tot una mica motors en molts casos. I a partir amb l'equip de Lleida Jove vam dir doncs hem de fer un moment on el talent i els joves tinguin un espai reconegut i que a més puguin fer. Ja no passa per espais de difusió o espais sinó perquè sigui un networking jove total de cara als propis joves que amb tantes xarxes i tanta comunicació sembla que estem una mica, però ja a nivell de ciutat, amb un espai de la ciutat on tothom podrà veure referenciat les entitats joves, el talent jove, i té una magnitud perquè fins i tot joves que venen a la ciutat de Lleida, universitaris, doncs, puguin trobar espais i reconeguts amb diferents entitats o amb diferents projectes que tenen endavant, que han deixat potser les seves ciutats i ara durant una temporada els tindran a la ciutat de Lleida i esperem que també sigui un pol d'atracció i que decideixin després continuar la seva vida a la ciutat de Lleida. Llavors, aviat ja tindreu tota la informació de Lleida Jove Fest. Aquí el Lluís ha fet un spoiler i de tot el que podrem veure durant un dia a la ciutat amb tota la comunitat jove com a motor de ciutat. Nosaltres també volíem fer alguna cosa així també perquè com que fem 20 anys, és una associació juvenil que fa 20 anys, doncs, aglutinar tot això en tothom que hagi per la ciutat i fer coses, sí. Que durin anys i anys totes les sessions. Molt bé. Per tant, tenim allò, hem de fer d'intermediaris entre el talent, no?, i els que controlen el mercat, vull pensar que és així, no? Hem d'impulsar espais per a projectar la creativitat. Què en penseu, per exemple, de la generació de marques per projectar-nos al món, no? És a dir, la paraula Lleida apareix de forma constant, no? Però què creieu que pensen quan pensen de Lleida i dels creadors creatius i creatives de Lleida, no? Quan a fora. Tu, Pep, aquest any heu tingut molts bolos, no? Bueno, en sexeni de Lleida no ho diuen sexeni de Lleida, diuen sexeni. Amb vosaltres sexeni, no? Tal, però... A veure, bé que és veritat que al principi érem una mica els de Lleida, per dir-ho d'alguna manera, i en certa manera ara ja se'ns programa independentment d'això, però sí que per nosaltres és un orgull el portar la marca de Lleida, l'accent de Lleida arreu on anem, i a més crec que el que comentaves de crear una marca i projectar-la cap arreu del territori és una cosa molt important. És una cosa que ens dona molta identitat i a més és una cosa que des d'un punt de vista de màrqueting, de vendre les coses, és molt important. El fet que de la mateixa manera que ho ha fet el Maresme ara amb tot el tema musical d'on han sortit dins del món del pop català, coses com Detallet, La Musca, tal, el Maresme lliure i tropical, o en el seu dia també d'Osona van sortir quantitat de projectes musicals, deien que Osona era el Liverpool català, no? Crec que, en certa manera, estem en un moment on ens podem plantejar
tenim moltes coses, aquí a Lleida estan passant moltes coses de molta qualitat, tant artística com comercial, o sigui, és música molt bona, però que a més música que es pot vendre, que la gent la pot comprar, que la gent pot pagar entrades, la gent vol comprar discos, vol escoltar-la. Anem a sentir-nos orgullosos de la nostra marca, que a més crec que és una cosa que tots els grups que en certa manera hem emergit de Lleida, que hem traspassat la barrera de la Panadella, torno a treure això, sempre hem portat molt això per marca i no ens n'hem avergonyit en cap moment. I crec que això és molt important, el portar la marca de Lleida per davant i, en certa manera, treure'ns el síndrome aquest de Mari Pauge, per dir-ho d'alguna manera. No? Ara que dius això, que Selvanua, per exemple, quan actuar dins de l'Art a l'Horta, va ser espectacular veure-ho amb aquell entorn i després també la qualitat musical. Vull dir, jo crec que sí que ens l'hem de creure. I jo volia afegir que ahir, amb els vídeos que fèiem en directe del que havíem muntat aquí, gent de Barcelona o gent de Madrid els deia però quin lloc més xulo, vull dir que també la gent de fora està valorant el que s'està fent aquí. I els espais que tenen. Nosaltres ho veiem cada dia, no? Pràcticament cada dia, i ens arriba un moment que no li dones valor, no? Però quan ve algú de fora i veu aquestes contradiccions arquitectòniques, sí. Espais, no? Que estan en fase de deconstrucció i de construcció, no? Jo entenc que són molt atractius, especialment per a aquestes persones que teniu aquesta visió creativa, no? Jo entenc que punxar als peus de la Seu Vella és un luxe, no? I actuar al costat d'un antic magatzem del blat del segle XII és un luxe, no? I, bueno, per tant, posar en valor el patrimoni, la vostra capacitat de creació, etc. No? El de Vall es fa en un espai absolutament tecnològic, no? Uns edificis que són de la postguerra, no? I que ara en aquests moments són l'emblema, no? De la capacitat tecnològica de tota una ciutat. Sí, una gran quantitat d'empreses que estan allí, treballadors, i sí, són uns espais que són meravellosos. Per tant, hem de pensar que la ciutat globalment també ofereix aquests escenaris per projectar. Si això fem marca, si a més avancem amb el suport al talent local, jo crec que estem configurant un bon producte per presentar-nos al món, no? La gent jove, si vol fer alguna cosa, on va? No? Vosaltres us vau trobar, al Gili vau començar, després, no? Vosaltres també, en fi, una persona que té ganes de tirar endavant algun projecte, això que dèiem de l'acompanyament, es pot trobar que a casa li diguin, escolta, oblida-te'n, no? Altres que, al contrari, diuen, endavant, t'ajudem, no? Què fa? Com ho fa? Com ho fem? Tenim ben organitzat això? Doncs això estem treballant molt perquè la porta d'entrada sigui joventut. Joventut ja tindrà les eines, a més la Noemí amb això té un encàrrec. Joventut és un espai físic, Xavi? Exacte, al carrer La Palma tenim la seu de joventut, on el que pretenem és això, fer acompanyament siguin quins siguin les seves iniciatives. Si s'ha de parlar en promoció econòmica, si s'ha de parlar en llicències, perquè utilitzen un espai, hem de poder donar acompanyament, perquè moltes vegades tot el tema legislatiu o burocràtic doncs es fa complicat quan tu saps fer molt bé una cosa, tocar un instrument, però te n'adones que avui en dia necessites saber fer moltes coses, o sigui, has d'estar molt preparat, i jo crec que aquí tenim aquesta porta d'entrada que hem de fer de connectors. Estem en un espai que és la Casa de Fusta, que precisament també fa això, connecta joves que estan aquí treballant i, per exemple, estem fent iniciatives on venen les empreses a conèixer el producte que s'està fent aquí. Jo crec que nosaltres, com a regidoria, hem de ser això. La paraula hauria de ser un connector per poder donar tot aquest suport i les necessitats. I una mica descentralitzar o centralitzar el que passava que abans els joves moltes vegades havien d'anar a diferents espais de l'Ajuntament per fer cada tràmit. Nosaltres ara el que volem és que tots els tràmits que els joves vulguin fer passin al carrer La Palma. És a dir, tothom, si necessiten suport a l'habitatge, doncs vinguin al carrer La Palma, a la regidoria, a fer, com hem fet ara, promocions amb temes d'habitatge per a joves. És a dir, sigui quin sigui el seu projecte, hem de poder ajudar-los. I en tots els àmbits, perquè tenim la psicoconsulta, perquè a vegades també els joves necessiten a nivell de suport emocional, perquè són topalls. Quan veus tot el que suposa el teu projecte, doncs hem de poder fer-los l'acompanyament,
això, un acompanyament 360, no, Noemí? Sí, sí. Ara, això està molt bé, lo de la simplificació administrativa per impulsar projectes, està claríssim que ens hem autoimposat aquest mandat, amb tots els nivells. El projecte que tenim aquest al centre històric, no, de lo que diem la fàbrica, no, la fàbrica d'idees, no, la fàbrica de talent, va acompanyat, ho sàpiga per a veure què n'opineu, no? Ara estem avançant en diferents operacions de caràcter urbanístic per a la generació d'habitatge per a emancipació juvenil. És a dir, que si som capaços de poder projectar nou habitatge, apartaments, pisets, per a persones que vulguin vindre a viure aquí al centre històric, que a més vulguin fer del centre històric el seu espai de treball. Tenim la casa de fusta, però tenim noves oportunitats que s'aniran presentant properament per convertir aquest barri en un barri d'aquests creatius, no vull dir un Camden, sinó que serà el nostre centre històric. Però què en penseu? Què creieu? Creieu que són iniciatives molt arriscades, evidentment, però què us sembla? Com ho veus, això, Núria? Bueno, de l'habitatge és un punt clau perquè realment aquí a Lleida els pisos estan molt cars. La facilitat de la gent jove poder accedir a un habitatge, ja sigui te demanen la fiança, has de tindre un bon calaix, que diguéssim, però ara tampoc no pots fer-ho, perquè també el tema laboral, les condicions laborals, tema de sous, i al final també és com el jove no pot accedir a moltes coses perquè també no té les eines per fer-ho. El tema de que es pugui revaloritzar un espai, el centre de la ciutat, que doncs hi haurà feina, però se pot fer. Molt bé. Lluís, què dius? Sí, jo estic completament d'acord, perquè quan nosaltres érem més joves i volíem emancipar-nos, aquestes coses no hi eren. Jo he viscut un canvi des de postpandèmia que esteu ajudant molt, que la gent jove pugui emancipar-se, que estiguin tots junts, que estiguin com en una comuna, però un espai tots començant una carrera, començant a viure sols, començant projectes, relacionar i sobretot dinamitzar el centre. El centre històric, fa anys és molt bonic, està ple de vida, un munt de gent, un munt de tot, i s'ha de tornar a fer, i crec que és una molt bona proposta. I els joves, a més, tenen la capacitat de crear el nou model, perquè al final els que som més grans potser encara visualitzem una ciutat amb el cotxe, amb certes comoditats perquè és les que hem crescut, però vull dir, la gent més jove ja té la capacitat de transformar perquè imagina la ciutat diferent. A ciutats més grans t'imagines potser tindre una parada d'autobús o de metro proper, no t'imagines tindre aparcament a la porta. Vull dir que els joves també teniu aquesta capacitat de transformar-vos amb l'entorn que també es transforme. Llavors, jo crec que és una oportunitat tindre-ho al centre històric, que és el centre de la ciutat al final. Estava pensant que precisament la primera iniciativa que hi ha de pisos per a emancipació juvenil és tot just aquí darrere, no? Llavors penso, aquí l'espai residencial, aquí pot ser un dels espais de treball, a més dels que impulsarem al Mercat del Plau, a la Casa dels Artistes, no? Jo crec que generar comunitat és molt interessant, sobretot perquè també coopereu de forma transversal les diferents disciplines, no? El màrqueting, la tecnologia, no? La música, la creativitat en caràcter general ha d'anar molt alineada amb el suport de les institucions, de les administracions, amb aquest acompanyament, però sobretot que us poseu d'acord vosaltres també, no? Fa uns dies vam tenir una reunió amb diferents promotors, no? D'esdeveniments, de projectes, i jo els demanava sobretot coopereu, no? Aquí la Casa de Fusta és un exemple, no? Com de diferents disciplines acaben construint projectes en comú. Pep, què? Com ho veus? Jo m'agradaria. És fàcil cooperar? Sí, crec que es donen facilitats. Jo parlaré al final del que jo conec, que és el sector musical, no? Sí. Però sí que crec que és molt important el facilitar aquesta mena d'espais, que crec que és una cosa que, per exemple, els bucs d'assaig en certa manera fan, i que tot i que jo ara no sigui el lloc on desenvolupo la meva tasca professional, sí que n'estic una mica al cas i vaig veient el que s'hi fa. És molt important perquè especialment aquí a Catalunya, hi ha una gran tendència a entendre la música com una cosa que cadascú fa pel seu compte al seu estudi o a la seva casa o on sigui o al seu local d'assaig. És igual.
I a vegades es frena molt la capacitat de col·laborar entre projectes, la capacitat de crear sinergies. Crec que facilita això des d'un punt de vista musical, que és algo evidentment logísticament complex, perquè la música fa soroll, això requereix d'infraestructura, requereix d'espais i tal, però crec que facilitar això és una cosa molt important i que per les coses que tenim aquí a Lleida crec que ens dona una mica d'avantatge i que hem de ser capaços d'aprofitar-la. Jo volia fer una cosa de les sinergies, que fa 6 anys que gestiono aquest espai de coworking i he vist un canvi. Abans eren més reticents, hi havia 2 dissenyadors gràfics, eren reticents a que no m'agafin el client, no hi havia tanta cooperació entre ells perquè era com que se veien com una competència, i ara aquesta generació, aquests més joves, veuen una oportunitat col·laborar, no? O sigui, encara que hi hagi 2 dissenyadors, un de màrqueting, i estan treballant conjuntament, i clar, llavors és una empresa gran, perquè tenen tots els perfils, vull dir que han canviat de xip. La competència, es diu. Ja no és... Cooperen i competeixen alhora, però ara ho veuen com a guanyen oportunitat. musculatura com a projecte. Ja abans era amb reticència. Sí. El de Valla, vosaltres també és un exemple de col·laboració, no? El de Valla és un projecte totalment col·laboratiu. O sigui, de Valla creix i neix sobretot per tota la gent que el conforme, no? Tots els projectes, cadascú, el que deies del jovent, que penso que és fonamental, perquè també tenim una energia que ostres, que costa molt de tombar, no? I tots, des del que fa joies, al que ve allí, fa tapes o que ve a ficar música, no? I sí, nosaltres el projecte és que ens agrada la ciutat i ens agrada sobretot, bueno, creiem que som molt més forts si ens unim. És aquesta. Molt bé, em sembla que estem acabant. A les escoles de negoci diuen que expliquen que un dia estàs entrant en un edifici, vas agafar l'ascensor, s'obren les portes, te trobes amb algú dins, al qui li tens moltes ganes de demanar-li alguna cosa, no? Però tens segons, perquè saps que aquest ascensor se pararà, s'obren les portes i aquesta persona marxarà, no? Doncs és una mica el que passa aquí ara. A mi m'agradaria que em diguéssiu què us agradaria que jo fessi per tots vosaltres, no? I què podria fer jo com a alcalde, com a pa en cap de la ciutat de Lleida, per la gent jove de la ciutat. I us llanço aquest repte, sabent que s'obrirà la porta de l'ascensor, se tancarà i cada un seguirà la nostra vida, no? Què m'expliques? Jo digués el que vaig, també sempre hem comentat, el tema és la facilitat i la poder tenir accés, ja no només a els que som, ja portem temps, sinó als músics o a qualsevol grup. Donar molta més facilitat i dir, teniu aquest espai, podeu fer-lo fer servir, que hi hagi un espai obert per poder-ho fer també un lloc concret, ja per exemple per fer activitats i que tothom pugui mostrar el que vol fer. No només un dia, que és el dia que hem dit del festival, però que sigui un lloc on tothom pugui dir, jo vinc a mostrar això avui. Molt bé. Que no cal... Espai per un espai projectar la nostra feina. Sí, per poder explicar el que... la seva vida. Molt bé, jo seré molt egoista. Vinga. Després del concert d'ahir, que va ser un concert que francament vam gaudir molt, vull dir, tocar Lleida per nosaltres és molt agraït. La veritat és que nosaltres traiem un disc al febrer de l'any que ve i per nosaltres seria un plaer immens poder-lo presentar a les festes de maig amb uns camps d'elicis a vessar, i la pista de la Panera ahir se'ns va quedar curta. Jo no vaig poder entrar. Imagina't, i crec que per tota la gent que no va poder entrar i també per tota la gent que crec que encara queda que ens descobreixi, el presentarem a Barcelona, a la Sala Apolo, a altres dates que encara no estan anunciades, i crec que per nosaltres seria, o sigui, si hi ha un lloc a Lleida on aquest disc l'hem de tocar per primer cop és als Camps d'Elicis a les festes de maig. Molt bé. Una de les coses que volia significar d'aquestes festes de la tarda del Camp de Set enrere, que és una obsessió que tenim amb en Xavi, de que sigui les grans festes del talent local. Això és veritat que costa d'explicar, però jo la veritat estic molt content perquè he vist com han anat aquestes festes, que hi ha milers de persones envaint el centre de la ciutat sense cap incident. Per mi, estic orgullós de tots els lleidatans i lleidatans que han participat a la festa. La veritat és molt emocionant. Daniel, Bueno, jo penso igual, penso que aquestes festes han sigut ben diferents i la mobilitat que ha tingut tota la ciutat, tot el centre, també tots els dispositius de seguretat, tot s'ha desenvolupat
bueno, que tots teníem, o nosaltres almenys teníem certeses, no? Doncs estem molt contents també de poder formar part i de que a la vegada pues, compartir, no? amb tanta gent que té tantes ganes. No? Sí que voldria fer un petit Està a punt de tancar. apuntament, només que a part dels espais, sí que és normal, no? Perquè normalment bueno, els espais doncs els hi falta una miqueteta de potser o d'instal·lació elèctrica o que no estan preparats per segons quins esdeveniments. Espais que a vegades doncs, són oficines o són així, a vegades ens hem trobat una miqueteta justos en el sentit d'alguna infraestructura. No? Clar, que sou tan trincadors que anem a fer coses amb aquells espais que no estan preparats o per això, però molt bé. per tot i així. Aquesta és la teva petició, Molt bé. Lluís, Jo, no sé. vinga. Jo vaig començar també fa 20 anys que faig música, i tinc un segell i també vaig treure un disc la setmana passada, que si el vaig de presentar, doncs també vam entrar amb ella també en tots mundials de música, però és electrònica, clar. Nosaltres mirem tota la música amb electrònica. Presentar un disc a la festa major amb un grup està molt bé, però amb electrònica estem com una mica com no diré mal vistos, però hòstia, electrònica, no té tanta notorietat o la mateixa que s'hauria de donar a qualsevol altre estil de música, crec jo. Que ara és qualsevol anunci, qualsevol pel·lícula, tot és música electrònica, està fet amb música electrònica. I el que sí que és bo, des de fa uns anys cap aquí, aquest acompanyament. Per exemple, jo vaig començar sol, me vaig tenir que buscar la vida, vaig fer el meu segell, vaig fer les caràtules, jo mesclo, mastering, no sé què, tot. Vaig fer autodidacta durant 19 anys. I tindre joventut, o junt amb nosaltres o amb altres entitats, poder orientar, ajudar tota aquesta gent jove que es pugui unir amb una a l'altra i que siguin artistes de Lleida superprofessionals. Al final nosaltres vam viure l'època que no hi era tot això. El canvi és molt bo i molt important i ho esteu fent molt bé, jo crec que molt bé. El que deien, espais. Espais per poder... Espais. Molt bé. Espais adequats i poder expressar. Noemí, hem d'afegir alguna cosa més? Bueno, nosaltres des de joventut sempre hem fet de facilitadors, vull dir que els creatius són ells. El tema burocràtic crec que, però ja és a nivell estatal, jo crec que Espanya és així. Molta burocràcia que això, clar, un artista se'ls fa molt feixuc i llavors sobretot els acompanyem amb els temes aquests burocràtics i bueno, sempre hem fet de facilitadors. Potser a veure com podem comunicar perquè tots els joves sàpiguin que poden venir a nosaltres a desenvolupar el seu projecte musical o a qualsevol altre projecte. Això potser ens falta arribar a més joves, perquè ens van descobrint a poc. Sí. El Daniel no sabia que ajudàvem a emprenedors. Potser quan vas anar als Books, és això, comunicar a tots els joves de la ciutat que tenen aquesta oportunitat. Molt bé. Xavi, què vols afegir? Bé, bueno, deia coses, això, el tema de la comunicació, jo crec que si comencem a fer sinergies també és una forma de que creixi exponencialment. Quan ho expliques a 2 persones, 2 ho expliquen a 4 i això creix. Una de les píndoles que fèiem amb joventut del Posa't en Marxa, que fèiem aquesta formació també per a joves, per poder treballar en esdeveniments musicals o en moments puntuals de concert, ho vam fer conjuntament amb ells amb De Baia i recordo que els vaig preguntar, coneixeu el De Baia? Molts no ho coneixien. Llavors ha servit també perquè ells coneguin, es puguin professionalitzar una mica més per treballar en esdeveniments i que ho poden compaginar amb els seus estudis, però a més seran altaveus de que el proper primer cap de setmana d'octubre tenim un De Baia i ells també ho explicaran a través de les seves xarxes, compartint-ho, que al final hem d'aconseguir que puguem explicar com a joves el talent dels altres joves. I tenim una eina gratuïta que són les xarxes socials que a vegades fer aquest pas d'explicar el que fa el meu company i el talent que té perquè farà d'altaveu per als altres. I jo crec que joventut han de fer el mateix, explicar-ho molt bé i fer d'altaveu. Molt bé, bueno, doncs gràcies a tots i totes per compartir aquesta estona i vaja un missatge final, no? Lleidatans i lleidatanes, si teniu aquest esperit jove, si teniu un projecte, teniu una idea i necessiteu que algú us acompanyi i que us presenti amb aquests cracs que ens acompanyen, aneu al carrer La Palma, allí ho rebran amb els braços oberts i d'aquesta manera seguirem fent una ciutat més gran, una ciutat més capital cultural, una ciutat que es pugui projectar al món. Així que gràcies a tots i totes. Sexeni, De Baia Town, AM+, marques que sumades fan de Lleida una gran ciutat
una gran capital.